Bo, doncs tenim així el senyor Juanvi que va presentar la seva obra del llibre que se titula El último valencià. Bon dia, Juanvi. Bon dia, Pedro. Anem a començar en una pregunta per a que la gent te conega. Conta'm qui és Juanvi Valls i d'on ve. Molt bé, doncs Juanvi Valls és un xic de la Vall d'Albaida, d'un poble que es diu Alzeta d'Albaida, i soc un corremons. Vinc d'una família modesta i que té certes inquietuds en la cultura i en la seva llengua valenciana, sobretot. I què més? El que vull és, mira, una volta feta la teva presentació, molt monteta, el teu llibre és extens i molt documentat. Però, què és el que té dugué a escriure-lo? Bé, doncs jo, la llengua valenciana ha sigut un tema sempre que l'ha tingut en la ment i sempre m'ha qüestionat per què un grup de catedràtics científics, de gent, diguem, sabuda, definia el que coneguem avui en dia com el que eren antes les bases de Castelló i ara són homes de Castelló, definien aquestes bases i com un altre grup de valencianistes de veritat definien les normes del Puig. Entonces, al veure que un sector de sabios definien les normes del Puig i un altre sector de sabios definien les normes catalanistes de Castelló, perquè no m'agrada dir les normes de Castelló, m'agrada dir les normes catalanistes de Castelló, que són de la catalanista Acadèmia Valenciana de la Llengua, definien també aquestes postures. Entonces jo dic, com pot ser que en un tema com és de la llengua, una llengua que parlem tu i jo, hi hagi gent que duda de quins són els seus orígens, que duden de quins són els seus noms, el seu nom propi, i aquest fet em va fer investigar el tema i assistir a el que així tot això, després de molts anys d'investigació, d'estudi i de ganes per conèixer un poc o aproximar-me a una veritat. No és una veritat definitiva, però bueno, així desmunte moltes coses que jo he vist que no són normals i que han estat manipulades. Molt bé, Juanvi. Enviares la teva obra en alguna editorial valencianista. Què va córrer? Per què al remat has tingut que autodictar-la des de l'Acció Cultural Nacionalista Valenciana, creient que tenen un paper fonamental e ininduïble en la publicació d'obra com la teva? Pues sí que ho vaig intentar. Antes d'autopublicar l'obra sí que ho vaig fer i no vaig a dir noms, però tinc que dir, per exemple, que vaig enviar l'arxiu en un PDF a una certa editorial valencianista i a dia d'avui encara estic esperant que em donin una resposta. Es vaig fer una última trucada de telèfon i em va dir, che, mira'm això, i diu, a octubre mirarem si fem alguna cosa. I diu, però estem veient que és un poc massa extens, diu, si poguera ser un treball de 200-300 pàgines. Jo dic, escolta, si faig un treball de 200 pàgines és per contar el que ja sabem, no? I jo dic, després d'un treball d'investigació que havia fet de tanta feina, mereixia que estiguera tot publicat. Jo volia que estiguera tot publicat. I a dia d'avui encara estic esperant resposta d'esta editorial valencianista que publiquen o simplement que em donen, diguen, mira, mos agrada el treball o no mos agrada el treball. Una altra opció que vaig tindre, que vaig fer, va ser fer la de crowdfunding, de micromecenatge. I tinguent la mateixa mala sort de que n'hi ha una a nivell nacional que treballa molt bé, que es diu Verkami, una empresa que es diu Verkami, i resulta que és catalana. Tot anava molt bé, mentre vam parlar en castellà, tot anava bé. I quan ja estem en l'últim any de fer ja el micromecenatge definitivament, a aquells els ocorreix escriure en català. I a mi m'ocorreix escriure en valencià, però no només del Puig. I per lo que siga hi va haver un xoque, va haver que aquells es van donar compte d'algo i per lo que siga, per qüestions ideològiques, una empresa privada pot fer el que vulgui, però no penso jo que pugui afectar-li definitivament molt a aquest tema,
Però bueno, la qüestió que per canvi, empresa catalana, i al veure que jo parlava sobre el nacionalisme i sobre la ideologia catalanista, al final em van dir que no entrava en la seva línia editorial el treball que jo feia i em va negar també fer el treball en ells, treballar en ells. Entonces ja va ser quan vaig decidir fer-ho en Amazon, que és on està ara, i ahí, pues, gràcies a Amazon, benvingut a Amazon, perquè encara que molta gent està contra aquest tipus de tecnologia, perquè volen apoyar el xicotet comerç, les biblioteques xicotetes i tot això, pues, escolta, jo tinc que agrair a Amazon que gràcies a ells he pogut publicar el llibre. Muy bien. Com t'ha afectat l'èxit en les redes el teu llibre? Home, èxit, la veritat és que no... Jo vull ser modest i èxit no he tingut. Jo sempre he sigut conscient que aquest treball és un treball que va dirigit a un sector molt minoritari de gent. Desgraciadament, la llengua valenciana i la cultura valenciana no està respaldada pel seu propi poble. Són molta poqueta gent, esteu vosaltres, està Acció Nacionalista Valenciana, està el grup Acció Valencianista i uns pocs més, que gràcies a vosaltres defenqueu la cultura i la llengua valenciana pròpiament. I això és molt d'agrair per part meva a vosaltres. Però èxit, diguem que ja era conscient de que va dirigida, desgraciadament, a un públic minoritari i que si volem parlar d'èxit en quant a que aquest llibre ha funcionat en quant a la gent que realment és valencianista, doncs sí, podem, en percentatges, possiblement ha baixat el punt d'èxit, però a nivell general, doncs no. Consideres que les associacions i partits han estat a la teva altura? Doncs mitat, perquè ja ho he dit antes, esteu vosaltres, esteu l'associació Roc Xavàs i està a per exemple, que heu estat a l'altura i això és molt d'agrair. Perquè heu valorat el treball que ha fet jo. Això, així n'hi ha molta feina, n'hi ha molts diners i tots aquests diners els he gastat jo, aquesta feina l'ha feta jo. I és d'agrair que gent com vosaltres m'hàgiu valorat aquest treball i em doneu, per exemple, avui dia l'oportunitat de presentar aquest llibre i això és molt d'agrair. Bueno, així diu que algun amic comú t'ha batejat com el guerrer d'Arçaneta. Sí, el guerrer d'Arçaneta. O t'agrada? Home, no em desagrada. El que passa que jo en tinc malnoms, en tinc tants i propis que no em desagrada. Però bé. Creus que actualment la situació en la que està el valencianisme pot millorar o estem ferits de mort? Si juntar-se és la solució, sabràs que és més fàcil quan compartisses ideologia que quan no el compartís. Molt referint sempre a dretes i a esquerres. Correcte. Vist des d'aquest punt de vista, jo penso que estem ferits de mort. I a més molt grave. La cosa és molt grave i pense que necessitem, el valencianisme necessita un miracle per ressuscitar, que la llengua valenciana reconquiste el seu lloc, reconquiste el seu nom com a llengua pròpia, perquè tot això passi necessitem un miracle i pense que sí, que estem ferits de mort, però totalment. Parles més del pancatalanisme que del valencianisme. En quina raó ho fas? Bueno, no, jo no crec que parli més de pancatalanisme o valencianisme. Parla igual de valencianisme que el pancatalanisme. El que passa que el pancatalanisme és aquesta mosca que tinguem ahí rodejant o que ens molesta contínuament, que no se la llevem de damunt, i entonces és inevitable parlar del pancatalanisme, perquè el pancatalanisme, si no el pancatalanisme dur, està el catalanisme més light, que està ahí, avui dia ens representa un catalanisme passiu que pot ser PP i Ciutadans i està un pancatalanisme un poc més actiu que pot ser Podemos, el PSOE o Compromís, per exemple. I estan sempre ells, o sigui, jo no és que vulgui... És com que jo no parlo d'ells, són ells els que estan sempre davant de mi com una mosca i jo me l'estic apartant de damunt. Això és el que sol passar. Nos agradaria saber, des del teu punt de vista, què penses que el poble valencià vote forces conservadores, estatals i fugen de les progressistes i valencianistes?
A mi pareix bé que cada un vote el que siga i que cada partit defenga la ideologia que vulgui. Tu pensa que jo la ideologia catalanista la respecte, en el moment que la gent la vota, la respecte, no? El que passa que no vull... Però també vull dir que la gent, quan vota catalanisme, quan vota Compromís, PSOE, Podemos, no és conscient que està votant el catalanisme també, no? Entonces, jo estic contra això. I sobre esquerra i dreta valenciana, jo opino una cosa, tinc una cosa molt clara. El valencianisme serà d'esquerres o no serà? Perquè avui en dia ja sabem de sobre que certa dreta, encara que no està representada en el valencianisme, en les escoles, per exemple, és valencianista. Però en la dreta encara no veig un partit definit que siga valencianista de veritat. En el moment que s'ajunten aquestes dues forces i actuen en un mateix objectiu d'anar per el valencianisme i per la llengua valenciana de les normes del Puig, diguem molt clar que siguin les normes del Puig, entonces ahí podem fer alguna cosa. Però, torno a dir, el valencianisme serà d'esquerres o no serà? De dretes ja sabem que a mitges és. Sí. A mitges. A mitges ens A mitges. Per què li tenen tanta por i torna a caure en l'error del PP tantes voltes i més bé és un autoodi. Correcte. El PP és què diria, un lobo disfressat de caperucito, com és el de cordero. És en quant a la llengua valenciana i a la cultura valenciana. Ells són molt de senyera, que em pareix molt bé que siguin molt de senyera, però a l'hora de la veritat la llengua valenciana no la defenen per res. Tenen naturalitzar les normes catalanistes. Tots sabem l'AVL, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que n'hi ha que ressaltar que no és l'Acadèmia de la Llengua Valenciana. Cuidao que el valor de les paraules així és molt important. Pues així el PP, jo el catalogue com un catalanisme passiu. És un catalanisme passiu de que no és el pancatalanisme de l'esquerra valenciana de Compromís, PSOE o Podem, però sí que al naturalitzar i al voler com a que les normes de Castelló les té assumides, doncs jo, en el moment que apoyo aquestes coses, jo el considero ja un catalanisme passiu i està afectant molt a sectors que oficialment són valencianistes, com pugui ser la Real Acadèmia de Cultura Valenciana o com pugui ser l'Horat Penat, que si es fiquem bé estan copats per gent del Partit Popular. Són gent que fa bandera de l'Horat Penat, que teòricament hauria de ser valencianista, però i que estan copant l'Horat Penat bloquejant un valencianisme autèntic i de veritat, perquè realment a mi no em quadra, no és coherent que l'Horat Penat n'hi hagi gent del PP quan la gent del PP, o per almenys el partit del PP, en els seus estatuts, clarament no defèn les normes del Puig. Entonces ahí hi ha una incoherència que no em quadra. I que la gent admitisca, gent de l'Horat Penat, admitisca a gent del PP en la seva associació, o igualment gent de la RAP, que admitisca en la RAP, a gent del PP és algo incongruent i algo que no entendré mai. Està clar. Has rebut alguna crida de les forces decimonyiques del regionalisme valencià com l'Horat Penat o la Real Acadèmia de Cultura Valenciana per a interessar-se per el teu llibre? Bé, doncs en un principi jo vaig fer la donació, el primer que vaig fer va ser la donació dels dos llibres, una a l'Horat Penat i l'altra a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Ja de pas, en l'Horat Penat vaig formalitzar per fer allí una presentació del llibre. A dia d'avui ja han passat 2 mesos i encara no m'han respost ningú, ni siquiera m'han dit que, cosa que sí que ha fet l'Acadèmia de Cultura Valenciana, m'ha enviat un escrit d'agraïment per la donació dels llibres a la seva biblioteca i m'han dit que moltes gràcies i que a partir d'avui ja estan inscrits els llibres a la biblioteca de la RAP. Ahir la Real Acadèmia de la Cultura Valenciana s'ha portat molt bé, sin embargo, l'Horat Penat
Silenci total. Sense contestació. Sense contestació. Quina opinió te mereix el que institucions com l'Orra-Penat apoyen a forces com el PP? Ja ho he parlat. Em pareix la incongruència i una cosa antinatura totalment. Em pareix que això és una salvatjada contra la llengua valenciana, perquè l'Orra-Penat hauria ser el buc insígnia del valencianisme i avui en dia és no sé, ho veig com una associació que de segona categoria, la veig despersonalitzada totalment a l'Orra-Penat. La veig sense poder de ningú tipus i no pareix bé. Una incongruència total que gent de l'Orra-Penat admetisca al PP. El valencianisme té futur dins del PP? Això ho han de decidir ells. El PP, en el moment que els seus estatuts diga que defensa només del Puig, jo crec que podrà entrar perfectament en la línia del valencianisme totalment. Però mentre es defenga l'acadèmia, la catalanista Acadèmia de la Llengua, doncs no. Què podríem fer per a soltar el llastre de la dreta o ultradreta que volen aprofitar-se del valencianisme? Bueno, jo en el llibre parlo molt d'això. I una cosa és que jo tinc claríssim. I ja t'ho vaig també, perquè en el moment que t'ha dit que l'esquerra serà valencianista, o sigui, la llengua valenciana serà valencianista o no serà, té aquest paper, perquè al catalanisme li ve molt bé etiquetar a tot el que és valencianisme de fascisme, fatxa, blavero. Aquesta etiqueta li ve molt bé a l'esquerra. I entonces, precisament en aquest llibre tracta de desmuntar tot això. Jo em considero un home d'esquerres i per res em considero fatxa, ni blavero, ni res de totes aquestes etiquetes que ens van clavar el catalanisme. Això serà difícil de llevar-lo?